Molt bona tarda i benvinguts i benvingudes a un nou programa del Derbi. Ja estem al programa número 28 d'aquesta temporada, que ja està arribant al seu final, entrem a la recta final i de fet aquest és l'últim mes que tindrem fins després de les vacances, que ja ens toca perquè sabeu que aquí pues, curramos como los que más, llavors ja ens arriben aquestes males coses vacances. Llavors, avui, com ja no hi ha partits a comentar, perquè ja cada temporada, ja ho sabeu, a primera, segona, també han acabat els play-off, ara està en marxa l'Eurocopa, però aquí doncs, no l'estem comentant massa, tot i que l'estem seguint. Llavors el que farem avui és reaccionar a les prediccions que vam fer el mes de gener, si no m'equivoco, desembre-gener. Sí que és veritat que la temporada portava ja uns mesos en marxa, quan la vam fer, aquestes prediccions, però el cas és que aquest programa es va crear tard. És a dir, en principi de temporada no hi érem encara, i llavors vam fer les prediccions doncs, quan vam poder. Llavors avui el que farem és reaccionar bàsicament a aquestes prediccions i per fer-ho, evidentment, tinc al meu costat el Reca, un dia més. Bona tarda, Reca. Bona tarda, sí, el que comentaves de cara a l'any vinent sí que tenim apuntat que les farem, farem a temps, les prediccions. Però bueno, tampoc hem fallat tant, eh? No, ara entrarem més en detall, però... Sí, hi ha grandes errores i grandes aciertos també, totalment, en les prediccions. Llavors això, de cara a l'any que ve, o la temporada que ve més ben dit, ens comprometrem a fer-ho només arribar al setembre, i així tindrem doncs, una mica més d'incertesa, perquè sí és veritat que el gener ja sabia més o menys una mica com podien anar les coses, però igualment crec que ens podem sumar amb moltes victòries personals, com ja veureu. Llavors, primer de tot, com sempre, la samarreta d'avui, quina em portes? Avui nova, eh? Ara ja sí. estic fent... Sí. Neteja les samarretes. Vaig anar a Itàlia, com bé ja saps, i em vaig comprar al Milan, i necessitava una samarreta amb Ibrahimovic, i doncs va caure. La teva també és molt xula, eh? Sí, la meva és del Sant Andreu, exacte, l'equip del poble, del Sant Andreu d'aquesta temporada, la segona equipació, i res, em va caure a modo de regalo pel meu sant, que coincideix amb el teu aniversari, em va caure de regal, i aquí la tenim. No sé si la teva també és regal d'aniversari, no? No, va ser regal propi. Vale, pues res, no diré. Llavors, bé, com us podeu imaginar, el que farem avui és, com hem dit, reaccionar a les prediccions que vam fer al mes de gener i comentar-les una miqueta en base al que ha passat al final i el que no, i també, a banda d'aquestes prediccions sobre classificacions, golejadors, ja veureu el que vam fer, no sé si us recordareu, també reaccionem a l'11 ideal que vam fer de la primera volta de la Lliga per veure com han canviat les coses. Si anaven ben encaminats, si no, si ha variat molt la cosa des de la primera volta de la Lliga, ja veureu que sí, i també això és una cosa de la que parlarem el dia d'avui. I a més, com sempre, un dia més, intentarem fer el joc d'endevinar el valor de Transfer Market, que portem anunciant des de fa mes i mig, a veure si avui ens dona temps i podem fer-ho. No es promet res, eh? No es promet res, la intenció sempre està allà. Vull dir, aquelles imatges porten variant de programes, estan a la carpeta de cada programa que fem des de fa un mes i mig, i crec que igual avui podem tenir temps. Ja veureu després si ens enrotllem o no. Ja us dic que sí. Això passa perquè aprofundim molt en tota la temàtica de jugadors, d'equips, però ja està bé. Ens agrada molt parlar. Doncs res, amb això ja podem començar el programa. Doncs bé, com us hem explicat a la presentació, ara procedirem a reaccionar a les prediccions que vam fer a només començar el programa gairebé i seguirem una mica l'ordre que vam fer en aquell moment, que va ser doncs, primer parlar de primera divisió, en concret de classificació i després estadístiques personals, és a dir, doncs això, màxim golejador, màxim assistent, jugador revelació, si no recordo malament, pitjor entrenador... Decepció també. Per després parlar de classificació i estadístiques de segona divisió, és a dir, fer el mateix amb segona. Després tancarem amb els guanyadors a Europa. També ens vam atrevir a parlar d'Europa, campió de Champions, campió d'Europa League, a Conference ja no vam arribar, l'any que ve potser ens animem, en aquest no ens vam animar, i ja després passarem a reaccionar als 11 de la primera volta. O sigui que sense més dilació, si vols comencem amb el meu, amb la meva classificació, més ben dit, veureu que jo crec que és bastant correcta la meva classificació. Sí, totalment. Dintre del que cap, esteu veient, com a primer classificat vaig ficar el Madrid, que és el que ha passat. També és veritat que al gener el Madrid ja apuntava maneres i anava distanciat en primera posició, però bé, qui sap, podia passar un miracle, però sigui com sigui, el Madrid ha acabat primer, vaig posar com a segon el Girona, que ha acabat tercer. Bueno, però es va decidir a les últimes jornades, llavors tampoc està tan... va estar allà, vull dir,
no es va despenjar gaire que digui del Barça, que va ser que vaig posar tercer, que al final ha acabat segon. És a dir, hi ha hagut ball de posicions entre el Girona i el Barça, però bé, a veure, tampoc és cap desastre. És un ball de posicions, vaig confiar massa poc en el meu equip, que és el que em penalitza, però bé, no és un error gaire gran. Falsa modèstia, no? Falsa modèstia, sí. Després vaig ficar quart Atlético de Madrid, és el que ha passat, i aquí està, jo crec que, on m'he lluit més molt bé, en aquestes posicions, que és l'Atlètic Club 5è, Europa League, que és el que ha passat, la Real Societat 6ena, que és el que ha passat i ha anat a Conference League, Betis 7è, Osasuna va ficar 8è i ha acabat 11è. Bé, en una temporada una miqueta fluixa dels de Jacobo Arrasate, que ara està al Mallorca, però bueno, tampoc és dramàtic. I aquesta jo crec que és la millor. Per mi és la meva victòria personal en aquesta llista, que és el València 9è, que és una posició... que l'haguessin firmat tots els de valencians. Sí. I també que és una posició, està al mig de la taula, tampoc... O sigui, el marge d'encertar en aquestes posicions és molt reduït, perquè clar, entre acabar 9è, 10è, 11è... És molt difícil, clar, no pots predir això. Llavors bé, victòria personal, València 9è. Després vaig ficar el Getafe 10è, que ha acabat 12è, Villarreal 11è, que és el que ha acabat 8è en lloc de l'Osasuna, és a dir, Osasuna i Villarreal també s'han canviat les posicions, perquè el Villarreal va començar molt malament, com sabeu, i després en Marcelino ha remuntat força i no ha acabat fent mala temporada, dintre del que cap, sobretot la segona meitat de la temporada. Vaig ficar 12è a les Palmes, que va començar molt bé la primera volta i després s'ha desinflat completament i ha caigut a la 7ena posició. Jo crec que la desinflada de les Palmes, tot i que són un equip recent ascendit, no la van veure venir. Clar, venint de la primera volta, que va ser tan bona, tothom s'esperava que hi hagués una continuïtat a la segona també. Sí, va ser l'equip revelació de la primera volta i potser esperàvem que continués això a la segona, que no és el que ha passat. Veureu que el Rega també va pagar de confiança amb les Palmes i amb uns altres equips, i per això ja ho parlarem en el seu moment. Un altre equip en el que vam confiar en accés, el Rayo Vallecano. És veritat. 13è, el vaig ficar jo, que a veure, és una posició tampoc molt alta, però el cas és que han acabat 17ens, és a dir, han sigut l'equip tancant la salvació. Sí, no, i fins les últimes jornades estaven allà patint. I diguéssim que el Cádiz l'opció que tenia de salvar-se passava perquè el Rayo punxés. Llavors va ser un equip que no es va salvar fins ben bé l'última jornada. Llavors també, primera volta força bona, força decent, millor dit, del Rayo Vallecano, que també a la segona va desinflar i ha caigut a la 17a posició, jo vaig ficar 13è. Doncs aquí les Palmes i Rayo jo crec que són les cagades més grosses. Clar, però el Rayo també és veritat que venint d'un projecte Miraola que va ser tan espectacular, sí que era normal que es desinflés aquest any, perquè se n'anava... Clar. Se n'anava el líder del grup i es nota molt el pes, perquè ara mateix Iraola està trencant també la Premier. També. Però clar, també, igual que les Palmes, tres coses al mateix. Van fer una primera volta, les Palmes bastant millor que el Rayo, perquè surt un equip que acaba de pujar, però el Rayo també va fer una primera volta, i els dos s'han caigut a la segona. Però bé, ara el següent, aquesta sí que em tiro floretes, Sevilla 14è, també, igual que el València, jo crec que encara pitjor. És a dir, és una posició que, per encertar algú que digui que és 14è, o és molta sort, o ser un crac, jo que soc un crac. I vaig encertar que el Sevilla quedava 14è. També un equip, una temporada molt complicada, vam començar molt malament amb Diego Alonso, com sabeu, que és aquí un ídol del canal, i després amb Quique m'han salvat els papers, però tampoc pinta gaire bé la cosa de Sevilla aquest any. Aquest any serà desinflada. Perquè surten informacions que en Nesiri se'n pot anar a Turquia per 10 milions, I acabaran amb moltes ventes. S'ha anat Sergio Ramos. La direcció esportiva tampoc genera confiança. La direcció esportiva, ja sabeu, també, per exemple, amb el cas de Jesús Navas, que no és gens fiable. Llavors, pinta bastant malament la cosa a Sevilla, haurem de veure què passa finalment, però no crec que sigui un equip, tal com van les coses ara mateix, que la temporada que ve aspiri a molt més que això. No, jo crec que rondarà les mateixes posicions. Sí, jo crec que estarà... De moment, sentenciat a ocupar les mateixes posicions que aquesta temporada, o pitjor, fins i tot. Totalment. I després, 15è, vaig usar l'Alavés. Aquí també vaig pecar de desconfiança, perquè l'Alavés ha fet una grandíssima temporada i ha acabat 10è. És un dels equips que acaba de descendre, però bueno, jo crec que també és raonable pensar que un equip que acaba de descendre, que no ho estava fent malament, podia acabar 15è, salvant-se amb relativa tranquil·litat, però ens han sorprès a tots, han acabat descens. No, sí, haguéssim firmat tant els de l'Alavés com els de les Palmes, haguéssim firmat a principis de temporada salvar-se tan segurs. Sí, les Palmes que va fer una molt bona primera volta i a la segona s'han desinflat, però... Al final no pots sentir-te tampoc malament ni decebut amb l'equip perquè t'has salvat amb bastant marge i donant
bueno, entrant per la temporada donant bona imatge, llavors no es pot demanar gaire més, jo crec. L'Alavés, és que el de l'Alavés és estrany, és extraordinari. Sí. Ara compta amb les Palmes, perquè crec que ho vaig mencionar l'altre dia, però han fitxat a Manu Fuster. Sí, sí. Que és un jugador que tu demanaves. Sí. I compta, perquè... Haurem de veure com li va. Sí. Ha passat García Pimienta, al Sevilla, que bé, és un entrenador que a la segona meitat de la temporada, doncs, jo crec que en sintonia amb tot l'equip, doncs tampoc estava del tot bé i es va desinflar una miqueta, però haurem de veure què tal també recomposa les Palmes, però jo no crec que... O sigui, a mi, a priori, no em sembla un equip que l'any que ve pateixi gaire, la veritat. No, estaran per la zona de salvació, jo crec. Haurem de veure també perquè potser aquest estiu jugadors com Álvaro Vallès, que han fet molt bona primera volta, ha separat molt temps del Betis, per exemple, Mica Mármol, haurem de veure una mica com queda aquesta gent, però bé, jo crec que és un equip que també, sense optar a posicions europees ni molt menys, però que estarà salvant-se amb certa tranquil·litat l'any que ve, si tot va bé. 16è, vaig posar el Mallorca, que al final ha acabat 15è. No, està molt bé. Una posició bastant decent, la veritat. Celta de Vigo, la posat 17è, que ja us he dit abans que és la posició que ha ocupat el Rayo Vallecano al final, i al final ha acabat 13è. Que pot semblar que cada 13è s'ha salvat amb cert marge, però al final tampoc tant. Però és més que res perquè els 3 de baix van ser amb una puntuació pèssima, saps? Tot i que els 3 de baix és sorpresa. Sorpresa, sí. Sorpresa, entre cometes, perquè nosaltres vam posar un ordre que al final no ha sigut el que ha passat, en la realitat. L'última jornada... El Cádiz... Bé, la cosa bona és que han encertat els 3 que descenen. Cádiz, Granada i Almeria, et fica jo en el descens, que són els 3 que han baixat, com bé sabeu, i Cádiz l'he posat que era diguéssim l'avantpenúltim, el que tancava, bueno, que es quedava a la posició de 8ena, que és el que ha passat al final, i fins i tot fins l'últim moment han tingut opcions de salvar-se, però al final s'han quedat en la posició que els hi vaig posar, i aquí és on hi ha hagut el ball de posicions, que jo crec que ningú s'esperava, perquè l'Almeria, jo crec que és dels pitjors equips que ha passat per primera divisió en tota la història, per no dir el pitjor, sabeu que té el rècord de partits sense guanyar, no sé si són 31 jornades, una borrada així sense guanyar, però al final, en comptes d'acabar 20ens, han acabat 19ens. Sí, perquè a part recordo que li van fer una golejada a no sé quin equip era, no sé si era les Palmes o el Cádiz, no sé si pot ser que sí, les Palmes, sé que les Palmes va ser el primer equip al que van guanyar. Això, però va haver-hi un 6-1 o alguna cosa així. El Granada. El Granada. Precisament, crec que va ser el Granada, precisament. Que no sé si parla, o sigui, clar, estem parlant de que el pitjor equip que ha passat per la primera divisió no ha acabat últim. Llavors aquí entrem en un debat de si realment l'Almeria és el pitjor equip de la primera divisió o el Granada, que ha quedat per sota del pitjor equip que ha passat mai per primera. I mira que els dos no tenien un mal equip, o sigui, en principis de temporada no haguessis dit... L'Almeria tenia equip per fer alguna cosa més que acabar penúltim, jo crec. Però... Sí, però van lluitar l'any passat massa amb el descens i va marxar Rubi també, que aquest any el repesquen. Estaven jugant amb foc, llavors era difícil el fet d'aspirar a alguna cosa més que no fos la salvació. Però al final no han tingut cap mena d'opció, tot i així han acabat penúltims, en comptes d'últims com l'han posat jo, però bé, tampoc, vull dir, no hi ha gaire diferència entre els dos equips, vull dir, són dos equips repletos de maules, o potser per noms no tant, però per rendiment segur que sí. Sí, totalment. I bé, si al final han quedat penúltims o últims, tant es fa, perquè crec que fins i tot van empatar punts, o sigui que tampoc és que hi hagués gaire diferència. Doncs jo, amb tot això, mira, jo m'he decidit a puntuar la meva classificació, la meva predicció, millor dit, i m'he posat un 7. No està mal. Jo crec que has tirat a lo baix, perquè vull dir, has encertat, n'has encertat més de les clavades. Sí. Bueno, doncs un 8, va. Vinga, ja que insistis, ja. Sobretot els equips de dalt, que és el més difícil, perquè la Reial Societat estava molt bé quan van fer les prediccions. Sí. L'Atlètic Club també, llavors era difícil. Bé, la cosa és que han encertat més o menys els 4 equips que van a Champions, qui va a Europa, o sigui, a Europa League, que dic, qui va a Conference, i els descensos. Jo crec que és important. La zona mitja taula és molt difícil. I a sobre s'ha marcat un Sevilla 14è i un València 9è, que és el que em fa més il·lusió. No, 8,5. 8,5. Sí que és veritat que jo de primera no domino tant, perquè aquest any m'estic excusant. Si m'estàs dient això, per què és? I no n'he encertat tant com tu. I també perquè m'agrada jugar-me a la ment. També has dit que la zona de mitja taula és la més complicada per alguna cosa, no? Perquè jo aquí, el guió estic veient molt vermell al mig. O sigui que si vols passem a la teva classificació i parlem una mica del que ha passat aquí. Per mi, mira, jo te'l diré, ara parlaràs tu, però l'error més gran està a la zona de dalt. A la zona de dalt? Jo crec que sí. Bueno,
Sí, tu podries... Sí. Bueno, comenta. Bueno, el líder sí que és veritat que el vaig encertar, el Madrid. Sí, jo crec que es cantava ja que anaven a passar. Suposo que et refereixes a això. Aquesta és grossa, Atlético de Madrid. Que vaig posar l'Atlético de Madrid segon. I clar, comparant que van cada quarts, jo crec que sí que quarts és el... I patint per cada quart. Sí. Però bueno, tampoc em sembla tan descabellat perquè en el seu moment estaven allà amb la posició de segon lluitant-la. El Barça, tercers, bueno, el mateix que jo. Balla una posició. Sí que és veritat que on he punxat més jo crec que és amb la Real Societat. Sí, que l'han ficat quarts. Que els vaig posar Champions. Jo confiava en Imanol Alguacil, però és que no sé què els hi passa sempre després del peron de Nadal, que és... Temporada bastant... Baixen el rendiment. Sense més de la Real, que bé, al final s'ha colat a Europa, però... La veritat és que no els he vist gaire jo, No, perquè sí que és veritat que el nivell a la primera volta va ser molt superior. Sí. I clar, tothom esperava una mica més, però, home, té molt mèrit el projecte que està tenint la Real Societat, Sí, sempre diem que és un equip interessant, però sí que és veritat que això, la primera volta bé, la segona ja... Bueno, bastant sense més, anaven acumulant ratxes de... Empatem 2 partits, en perdem un, guanyem un, sense gaire... no sé. I a part que els resultats sorprenents són contra els equips de baix, o tendeixen a ser contra... Per exemple, crec que van empatar contra el Cádiz, coses així, llavors... No és un equip que sigui del tot fiable, com sí que ho són els altres de dalt. El Girona, que també és una mica... Jo vaig arriscar, jo pensava que acabarien baixant, que acabarien punxant. En la pinxada. I els vaig posar cinquens. I sí que és veritat que van quedar tercers, però bueno, tampoc ha estat tan malament. Bueno, els vas ficar a Europa, anem a saber-ho per aquí, que els vas ficar a Europa almenys. Home, és que ningú s'hagués esperat, sempre ho diem, però ningú s'hagués esperat aquest rendiment de jo vaig confiar en el Girona. Jo vaig confiar. Per això baixarà més la meva nota. L'Atlètic de Bilbao el vaig posar 6è, va allà una posició, almenys vaig predir que entraven a Europa. Sí que he encertat aquestes 2 posicions, que està prou bé. Home, la del Villarreal és espectacular, sincerament, és espectacular. Betis i Villarreal. Villarreal, jo confiava molt en el Villarreal. Villarreal que, bueno, ja he dit a la meva classificació que venia de fer-ho fatal, i vaig ficar una posició mitjanament baixa, però tu vas confiar, que me'n recordo que a més ho vas dir, que vas ser... Ara que arriba Marcelino confio en que recuperin. I Marcelino, de fet, ha sigut dels millors entrenadors ha sigut el salvador del Villarreal. Totalment. Amb un altre entrenador que confiava molt, era en Bordalàs. Ja en parlarem de Bordalàs. En Bordalàs. Sí. Que, bé, han quedat dotzens, però jo els vaig posar novens. Bueno, però... Aquestes posicions al mig, al final, tampoc ens podem criticar gaire perquè és molt complicat encertar si un equip queda 11è, 9è, al final pot ballar una mica tot això. Tot i així, em sembla molt mèrit per part del Getafe cada dotzens. Sí que tenien a Greenwood, a Mayoral, que han fet una temporada espectacular, però tots els altres, o sigui... No. El mèrit de Bordalàs ja en parlarem després, però el mèrit de Bordalàs està allà. Bueno, sí, clar, ho has de defensar, però... Bueno, ara acaba la classificació, després defensaràs de Bordalàs. Sí que les punxades han sigut amb les pròximes 2 posicions, el Rayo, que els vaig posar... Igual que jo. Els vaig posar desens i les Palmes 11ens, i han quedat 17ens i 16ens respectivament, i això que has comentat abans, que eren 2 equips que esperàvem una mica més i que han baixat el nivell a la segona volta. Sí. El Sevilla... Jo vaig confiar, vaig posar-los 12ens, no obstant això no van quedar tan a dalt, podríem dir d'alguna manera, i van quedar 14ens. Jo confiava molt poc en Quique Sánchez Flores, però tot i així jo creia que la qualitat del Sevilla faria que quedessin una mica més a dalt. Osasuna ha ballat 2 posicions. Bé, bueno, aquestes són acceptables, no passa res. El València sí que no m'esperava... Jo pensava que també el València seria un altre Girona que acabaria punxant... I perquè és que realment no em deia res, no em cridava l'equip. Però bueno, novens, temporada espectacular. Molt bona posició, i a sobre fins i tot van tenir opcions de... Van estar lluitant Conference fins gairebé l'última jornada, o sigui que una temporada molt per sobre de les expectatives del València. Totalment. I bé, el que deies de la zona mitja taula sí que és pèssima, perquè Celta de Vigo, Alavés, els vaig posar 13ens Celta de Vigo els vaig posar 15ens i Alavés 16ens, i han quedat 13ens i descens, que sí que hi ha molta diferència, sobretot en l'Alavés. Però l'Alavés ha sigut la sorpresa. Ha sigut la sorpresa. Totalment. I l'altra patinada molt forta va ser posant el Mallorca
a la zona de descens. Sí. Clar, jo s'ha de posar en context que jo al Mallorca li tinc molta ràbia. I jo confiava en que si arribaven lluny a Copa del Rei, que acabarien punxant més a la Lliga i podrien donar el susto de baixar. Però no ha sorgit la màgia. El Granada i l'Almeria també, el que comentaves tu abans, jo vaig també... Bueno, és que era lo lògic. Intercanviar les posicions. El Granada encara guanyava algun partit. Sí que és veritat que abans... Crec que quan ho van fer encara estava Brian Zaragoza al Granada, per tant hi havia una mica més d'esperança en el Granada que en l'Almeria, que no havia guanyat absolutament res, i el Granada doncs més o menys anava a guanyar algun partidet. Però clar, ja ho parlarem després, estava Brian Zaragoza i el Granada no, tampoc ha donat gaire sensació de millora, ni molt menys, i al final ha sigut tot al revés. Però bueno, és que en aquell moment era el més lògic. De totes maneres, per acabar ja amb la puntuació, jo em donaria un sòlid 4. Un sòlid 4, molt bé. Molt bé. Sent sincers i sent humils... Molt bé. Un suspès alt, està bé, perquè tens alguna clavada. És a dir, tu has anat a examen sense estudiar i te l'has jugat a la pregunta més difícil, que era de Villarreal, i l'has clavat. Bueno, com sempre, no? Però... Sol passar. Tenemos ja pràctica. Sí que és veritat que el meu territori dominant és la Lliga Hipertension. És segona, que tens bastant menys encerts que jo, ara hi arribarem. Ara passem, llavors, com ja hem parlat de la classificació, passarem a les estadístiques de primera i tornem a parlar del que vaig predir jo en el seu moment. A veure, s'ha de dir que estan molt bé, eh? S'ha de dir que estan molt bé, les meves prediccions de primera. Vaig posar com a màxim golejador, vaig ficar Antoine Griezmann, que és la patinada més grossa de les meves prediccions, jo us avanço, perquè ha sigut el 7è màxim golejador amb 16 gols, el Pichichi ha sigut Dobic, com bé sabeu, amb 24 gols. Màxim assistent vaig ficar a Nico Williams, que és un error, perquè no ha sigut el màxim assistent, ha sigut Alex Baena amb 14 assistències, però Nico Williams ha sigut el segon. Sí, error entre cometes, amb 11. Està molt bé, està molt bé. És a dir, no és un desastre, més o menys ha estat allà. Bé, mig encert, mig punt. Jugador revelació, aquí me la vaig marcar. Aquí et felicito, Dobic. Et felicito. 24 gols, Pichichi de la Lliga, com he dit, i 8 assistències. Jo crec que era jugador revelació. No vaig pensar que arribaria tant com a ser màxim golejador de la Lliga, però sí com a revelació, i al final les dues coses, jo crec. O sigui, jo crec que el nom de revelació de la Lliga és ell, entre alguns altres del Girona, per exemple, però jo em sumo la victòria aquí. Totalment, apuntava maneres, però sí que és veritat que ningú s'esperava que fos el Pichichi. Jugador d'excepció, per altra banda, vaig ficar Arnau Martínez, un altre del Girona. Molt bé. Potser no és el nom principal, és a dir, podries trobar altres jugadors d'excepcions, evidentment, però crec que entre la llista està ell. Home, està totalment... Jugador que va ser titularíssim l'any passat amb el Girona, que sonava fins i tot a l'estiu pel Barça amb moltíssima força, i aquest any l'ha pres el lloc Jan Couto, que ha fet una excel·lent temporada, i mira, he ficat fins i tot estadístiques per reforçar la meva predicció. Ha jugat 26 partits aquesta temporada en totes les competicions, és a dir, Copa i Lliga, bàsicament, que és el que ha jugat el Girona aquest any, i ha promitjat 60 minuts pels partits que ha jugat, és a dir, no ha sigut titular indiscutible ni molt menys, fins i tot quan ha jugat. Llavors, bé, de ser el titular indiscutible al Girona i sonar per donar-se al Barça a que et prengui el lloc Jan Couto i no gaudir de gaires minuts, jo crec que es pot dir com a jugador d'excepció. Totalment, i a part que cal recordar que Jan Couto al principi jugava més avançat. De fet, quan nosaltres el vam anar a veure el Girona contra el Celta, el vam veure quasi d'extrem allà. Sí. Llavors, tot i no ser la mateixa posició estrictament, perquè Arnau Martínez sí que és veritat que és més defensiu que no Jan Couto, sí que és veritat que ell ha pres la posició i està més que argumentat, jo crec, que estigui aquí. O sigui, està prou bé. Sí, jo crec també. Després passarem amb la nota, però jo crec que està també molt bé. Ficarem nota d'això, vale. Millor entrenador, Mitchell. Jo crec que indiscutible aquesta, millor entrenador. Crec que fins i tot va guanyar el millor entrenador de la Lliga. El trofeu que dona la Lliga el va guanyar ell, per tant, amb més raó. I el pitjor, és que no hi havia cap dubte, ja quan ho van fer, no sé si l'havien acomiadat o gairebé, que és Diego Alonso, la cabra absoluta de los banquillos. He portat de nou les seves estadístiques perquè em fan moltíssima gràcia, que són 14 partits com a entrenador del Sevilla, 2 victòries, 5 empats i 7 derrotes. Pobre home, Les 2 victòries van ser a Copa del Rei contra equips amateurs com el Quintanar i l'Atlético Astorga. És a dir, en el futbol professional, amb el Sevilla, no va guanyar cap partit. Pobre home. És que era molt difícil de superar, la veritat. Algun dia l'entrevistarem aquí al programa. Sí, tant de bo. Jo estaria encantadíssim d'entrevistar Diego Alonso, és el meu ídol. És com si em posés jo a entrenar al Sevilla, és increïble. Doncs bé, jo crec que amb tot això
Jo crec que l'error més gros és el de Griezmann, que va començar molt bé la temporada i al final doncs, no l'ha acabat tan bé. La resta jo crec que està de 9. Jo aquí... 9? 9 i mig, No, em sembla molt bé. Jo també un 9. Posaria un 9, sí. Sí que és veritat que ara passarem a les meves estadístiques. Aquí ja baixem una mica. Jo ja he avisat que jo m'arriscava bastant bé. Sí, tu t'has arriscat, i força. He patinat molt, sí. També de màxim golejador coincideixo amb tu, que vaig posar Antoine. Sí. Venia amb unes bones xifres golejadores i les altres temporades també. Sí, que no ha fet males xifres tampoc, ha marcat 16 gols si no m'equivoco, però clar, no ha estat en la lluita pel Pichichi. I tot i així ha quedat setè fent 16 gols, llavors malament. Una malament. Antoine Griezmann... Del setè al primer hi ha distància, sí. Veritat. Màxim assistent, també he coincidit i vaig posar Antoine Griezmann, que també és aquí hi ha més distància. També és una altra patinada. I aquí és el 15è a la classificació, o sigui... No va estar gaire fino. No. Aquí no va estar molt fino, la veritat. Però jo m'esperava que Griezmann, com és un playmaker, jo m'esperava que... No, si tenia tot el sentit del món, la veritat. En el seu moment sí, però no, al final veiem que no. Jugador revelació, Jude Bellingham, sí que apuntava maneres i bueno, aquesta la contem com a bona, no? Següent, jugador de decepció, també vaig tirar de samarreta, de bufanda, i vaig posar Lewandowski. Que no es pot dir que hagi fet mala temporada. O sigui, no ha sigut la seva millor temporada, evidentment, però mala temporada no és. No. Com a seva decepció no és. No. No és Arnau Martínez. La primera volta sí que va ser una mica decepcionant. Sí, i tant. Però bueno, la segona la 19 gols i 8 assistències al final. Millor entrenador, Bordalàs. Aquí està posat en vermell, però tot i així jo És taronja. Te'l poso en dubte, perquè Bordalàs, un entrenador que el seu equip l'any passat està lluitant per descens, els va salvar i aquest any els ha salvat fàcilment i inclús podien haver quedat més a dalt. Clar, però que tens a Mitchell. Bueno, no passa res, Bordalàs està bé, sí o no? A veure, sí, no és mala tirada, però no, jo crec que no és. En taronja. Sí, te'l compro. Mig punt. I pitjor entrenador sí que ha sigut relliscada, Quique Sánchez Flores. Que no, ni frío ni calor, Quique. No, o sigui, ni pitjor, perquè tens aquí a la cabra absoluta promitjant 0 victòries a la Lliga, que és Diego Alonso. Tampoc ha fet bona temporada amb el Sevilla, ni molt menys, perquè ja heu vist on han quedat, però pitjor que el seu predecessor no ho ha fet. No. La veritat. També li tenia tírria, llavors el vaig posar aquí. Sí, ja es va notar en el seu moment, sí. Tot i així, jo és que no hi ha per on treure això, jo li poso un 3 a la puntuació i sent optimistes. Molt amable, La puntuació va cascar un 2, jo crec, però bé, sí. Bueno. A segona millores. Clar, és que segona és el meu territori. A segona empitjoro jo i millores tu. Exacte. Perquè és el que hi ha. Jo miro molt primera, tu mires molt segona. Aquest any, el següent millor dit ja no el miraràs tant, jo crec, però sí, s'ha notat que mirava cadascú. I ara passem, com us dèiem, a les prediccions de segona i passem primer a la classificació, que a segona ho van fer en formato reducido, perquè bé, també hi ha 54 equips a segona divisió i la meitat de taula, al final... Era molt més difícil. Si algú és que quedarà 15è o 13è, doncs ja és molt més difícil de predir. Llavors, jo la meva classificació de segona vaig posar com a primer el Valladolid, que al final ha quedat segon. Sí, però a l'última jornada, llavors... Sí, fins i tot van tenir opcions de quedar primers. Bé, almenys el Sant Atac és un dels equips que pujava directament, que és el que ha passat al final, el Valladolid va pujar directament, i van quedar segons amb opcions fins i tot de quedar primer. Llavors, bé, me l'he posat en taronja perquè no és un encert, perquè no he clavat la posició, però al final doncs, no és cap disparate perquè van estar allà al final. Està bé. La segona ja sí que no hi ha per on agafar-ho. Aquesta va ser... Ja va ser columpiada, van entrar a l'última jornada de playoff i de rebot gairebé, que és l'Sporting. Jo vaig ficar com a segon classificat, pujant directament, van entrar a playoff i d'aquesta manera, i jugant a un futbol absolutament horrorós, com es veurà contra l'Espanyol, llavors bé, no té cap sentit que es posés segon perquè no ha estat a aquest nivell ni molt menys, la veritat. Llavors, bueno, aquí error. Jo crec que quan vam anar a veure el Levante Sporting ja vas veure que aquesta predicció... Jo vaig anar a la ciutat de València i vaig dir... No tenia gaire sentit. Aquesta gent no em tornarà al favor jugant bé al futbol perquè no s'havien donat 2 passes seguits. O sigui que ja vaig veure aviat que no tenia ni pes ni cabeza esto. Totalment. Tercer vaig ficar l'Espanyol. Bueno. Que al final han quedat quarts, però ara arribarem, perquè esteu veient allà en lletra blava a baix de tot. Que al final vaig ficar una altra cosa, ara ho diré. Vaig ficar l'Espanyol tercer, al final ha quedat quart, i vaig ficar el Leganés quart, que al final ha quedat primer. Perquè jo, igual que tu amb el Girona, jo confiava en que el Leganés al final es desinflaria una miqueta i cauria en posicions de playoff. No ha sigut així.
En la meva defensa diré que tampoc és un equip que jugui molt bé al futbol, la veritat. L'únic que, bueno, ja sabeu que a la Hypermotion hi havia una competició per veure qui és menys dolent de tots. I al final el Leganés resulta que era el menys dolent de tots, tot i no jugar bé al futbol. I van acabar guanyant la Lliga, sense convèncer del tot, almenys a mi. Però bé, jo pensava que es desinflaria més el que ho han fet al final i no ha sigut així. Serà graciós aquest any perquè a part els han tret el seu porter, que va ser el Zamora de segona, i de fet l'han fitxat pel Villarreal fins al 2030, si no recordo malament, i aquest any patiran molt el Leganés a primera. Sí, això segur. Els 3 que han pujat... Bueno, però el Leganés especialment. Els altres, sí, pot ser que sí. Ja... Pot ser que sí. No cal que ho diguis. 5è aquí, bueno, desastre absoluto. Vaig ficar el Levante perquè confiava, jo crec que sobre el paper a principi de temporada un dels equips que potser podia lluitar per pujar i no ha sigut el cas, han acabat 8ens i sense gaires opcions d'entrar ni tan sols a playoff, com vaig ficar jo. O sigui que res, poca cosa a comentar. El partit que vam veure entre Levante i Sporting era batalla de mancos, vull dir, a veure qui era menys dolent. Literalment tots els partits que hem vist de segona han sigut així. I si vaig ficar el Racing, jo confiava en el Racing, al final va estar a punt de passar, que es fiquessin 600 si entressin al playoff, però com sabeu van perdre l'última jornada contra el Villarreal B i es van caure i han quedat 7ens al final. Llavors bé, una posició de diferència. Està bé, i a part el Racing venia d'una temporada difícil la passada. I en el descens vas ficar en una posició al Villarreal B, que al final ha quedat últim, però bueno, ha descendit, i 20è, que aquí és l'error gros, que és la Cartagena, que els fiquen descens, al final ha quedat 14è, perquè sabeu que va tenir la ratxa aquella de partits seguits guanyant, i s'ha acabat amb molt marge. De fet va ser, ho diem sempre, el primer equip en ser equip de la Hypermotion per l'any que ve, i doncs bé, patinada perquè en el moment que vam fer les prediccions el Cartagena estava fatal, no sé si anava últim fins i tot, i no vam confiar en què passaria el que ha passat al final, i el vam ficar en descens, al final no ha sigut així, i pel Cartagena ha entrat l'Andorra, que també no sé com no l'han veure venir, l'Andorra, que la vam salvar i no vam ficar a la lluita, i al final doncs s'ha caigut com a penúltim a sobre. I vaig ficar el 21è a l'Alcorcón, que ha quedat 20è, bueno, una posició de diferència, i a la Morevita vaig ficar últim, que ha acabat 19è, fins i tot lluitant per mantenir la categoria a l'última jornada, però no hi confiàvem gaire, la veritat, tampoc. Bé, però almenys hi ha 3 descensos que estan adivinats, llavors. Sí, 3-4, no està malament. Una nota, ja, però també comptant els... Espera, encara queda una cosa, que això em va pujar la nota, però 3 punts mínim. Ascens per playoff, Espanyol. Està bé. Sí, tu me'n recordo que ho deies, jo deia no anirem a playoff. Sí, a mi me llamaron loco en su momento, i mira. Però perquè jo hi confiava. No, clar. Bueno, però igualment, un sòlido... Sòlido? 3,5. 3,5? Sí, o un 4. Molt negatiu, jo crec. Un 4. Sí, jo posaria un 4,5. 4,5, sí, perquè és veritat que he encertat el Valladolid, alguna coseta he fet. 3 descensos, sí. Inclús més, jo potser t'aprovaria. Bueno, 4,5, 5, va. Després de revisió, un 5. Tant de bo tots els professors fossin tan amables com nosaltres, Ara passarem a les meves, que sí que és veritat que la Liga Hypertension és la dominant en el meu cas, perquè és la que més hem amat aquest any. També, de la mateixa manera que tu, jo al Valladolid els vaig posar en la primera posició, ha ballat una posició, però està bé perquè l'ascens directe. Espanyol jo confiava molt i els vaig posar com a segons i han quedat quarts. Aquí m'atribueixo tot el... Sí, i tant. Pots fer-ho. Eibar els vaig posar tercers perquè jo sempre he pensat que l'Eibar és un equip bastant pecho frío. I és el que ha passat al final. I totalment. No, portava la raó. Sí. Leganés, aquí tu igual que jo, coincidim. El Lega el vas ficar en desinflada i al final n'acaba guanyant la Lliga. Levante, també, és que el mateix, Hòstia. Levante és estudi, Els van posar 5ens i han acabat 8ens. I el Racing de Ferrol, que venien d'una molt bona primera volta, vaig pensar que passarien a playoffs i no va ser així. Bueno, però han quedat descens. O sigui, vas confiar en que farien molt bona temporada, potser una temporada excel·lent, i han fet al final una molt bona temporada, una boníssima temporada, però bueno, han estat allà. Si la temporada estan a playoff, o sigui que tampoc és un error. O sigui, no és que havien ficat el Cartagena a playoff, per exemple. No. El Cartagena, que és el que tu mencionaves, el vaig posar com a QE de la Lliga, que aquesta és la trepitjada més forta. Sí, però aquesta no es veia venir. En el seu moment també eren els QEs, quan van fer les prediccions eren els QEs i tothom esperava que el Cartagena no sortiria d'allà. Els altres 3 sí que els vaig encertar, que van ser Amorebieta, Villarreal B i Alcorcón. Aquestes eren 3 fàcils. O ballen una o dues posicions.
I sí que és veritat que el Leganés el vaig posar com a playoffs. Llavors, clar, hem encertat els 3. Exacte, he encertat els 3 ascensos directes. Sí, jo vaig ficar l'Sporting. No ha sigut el cas. Però tu has encertat els 3. 3 de 4 descensos i a sobre també has clavat a l'Eibar. Sí que força bé, està bé. Un sòlid 7, jo hi posaria. Sí, un 7, està bé, està bé. Si et sembla bé. Està bé, un 7, sí. Sí que és veritat que a l'Andorra els dos hem coincidit i no l'hem posat en... Sí, que no sé per què no ho van fer. En el descens. Prioritat. Perquè estaven a Meder Saràbia que bueno, és veritat que la temporada passada van fer molt bona temporada. Potser també això va jugar sí, al seu factor. Van quedar setens i es van quedar una posició a playoffs. Llavors, esperàvem més de l'Andorra. Ara passarem amb les estadístiques, que aquí sí que és veritat que ens hem lluït més. Sí. Un més que l'altre, no diré qui. Ja sabeu qui mirava l'Hypermotion. No diré quién soy, el que s'ha columpiat en exceso. Màxim golejador. A veure com dic això. Vaig ficar Stoikov. Això sí que... De l'Eibar. Jo, això me'n recordo que va ser aposta personal. Perquè no era el màxim golejador en el seu moment, crec. Estava per allà quart, cinquè golejador. Al final, una mica com Griezmann. Jo vaig ficar com a primer, he acabat 11, amb 12 gols, i ha sigut el pitxit, ha sigut Braithwaite amb 22. Per tant, s'ha quedat un pèl lluny. A 10 gols a ser pitxitxe de Lliga, que si m'ho permeteu, doncs tampoc és tanta distància. A 10 gols i a 10 posicions, A 10 gols i a 10 posicions. Bueno, està equilibrat. Està malament, no? I màxim assistent, Íñigo Vicente. També és veritat que en el moment que ho van fer ja ho era, si no m'equivoco. Llavors, més o menys van confiar en que seguiria la dinàmica i ha sigut el màxim assistent amb 12. Revelació, Peque Fernández, que també me'l compro. Està molt bé, sí. 18 gols i 3 assistències i sona que s'anirà a algun equip de primera, entre els quals, per exemple, sonava el Sevilla, que ja veurem, veient la direcció esportiva que tenen. Jugador d'excepció, Calero, que jo crec que al final no la puc donar, però és tarongeta. Sí, no, perquè la temporada en general sí. Ha sigut bastant sense més, la veritat, a certs punts bastant pèssima, però és veritat que a playoff no ens ha destacat i força. Llavors jo crec que al final ha salvat la temporada de Calero, perquè ha acabat sent important a l'Espanyol, però en general tampoc era tan descabellat. I després, millor entrenador, Pezzolano. Tarongeta també, tarongeta, perquè sí que és veritat que el Valladolid, com sabeu, el que hem de dir és a primera divisió com a segon classificat, però és veritat que Pezzolano, diem que Valladolid no cau gaire bé, l'entorn i la relació entre aficionats, directiva i entrenador no és la millor, per tant, tampoc el posaré com a millor entrenador. I al final Valladolid era el segon equip, si no m'equivoco, amb la millor plantilla a la categoria, llavors també doncs, el seu objectiu i la seva, diguéssim, obligació gairebé era ascendre, llavors, bueno, és en taronja, la veritat. Sí. I pitjor entrenador, BKCC, de l'Elche, que a certs trams tenia por de que em desmentís la meva predicció, però jo crec que al final ha acabat sent dels pitjors entrenadors de la categoria, i l'Elche doncs, ha acabat 11, i a part ell ja no està al club, i està a Eder Saràbia, com ja hem comentat alguna vegada. Per tant, bueno, no està tan malament. La pitjor patinada jo crec que és la de Stoikov, però la resta està en descens. Sí. Per tant, jo crec que un 6. Un 6, està bé. Perquè Íñigo Vicente no té gaire mèrit perquè ja era màxim assistent, per exemple. Llavors, un 6 i mig, jo crec que està bé. Jo tiraria més a notable, Sí? Sí, jo crec que prou bé. O sigui, era difícil el fet de que Stoikov fos el... Sí, allò era arriscat. El màxim golejador, però tota la resta jo crec que està ben contrastat. Amb la informació que has donat, Pezzolano és un... S'entén. Sí. És un mig punt. Es pot comprar, sí. Doncs bé, passem a les teves, que són força millors, la veritat. Hay que ser sinceros, són força millors. Màxim golejador, en el seu moment ja ho era, però vaig posar Martin Braithwaite, 22 gols. Bueno. Màxim assistent, Íñigo Vicente, 12 assistències. Que ja venia demostrant el mateix que jo. Sí. Clar, sí que és veritat que mirava molt segona i tots aquests jugadors ja els coneixia i sabia que apuntaven a ser top. Jugador revelació, Miguel de la Fuente, el davanter del Leganés, amb 13 gols, que es podria afirmar. Jugador d'excepció, aquí ve la gran patinada, Javi Puado. Però mira que direm Puado, jo crec que és una mica com Calero, Sí, no, totalment. O sigui, si mires la temporada, te la compro. Sí que és veritat que a playoff ha acabat sent imprescindible, perquè us donen l'ascens gairebé ell sol, amb el gol contra l'Oviedo, bueno, els dos gols contra l'Oviedo, perdó, i també contra l'Sporting, però en general la temporada tampoc ha sigut res de l'altre món, ni molt menys. Clar, però un jugador que t'ha marcat 16 gols i ha fet 2 assistències, llavors és difícil dir com a decepció, però bueno, sí que és veritat que t'esperaves una mica més de Puado. Millor entrenador, Cristóbal Parralo,
en el seu moment ja apuntava a maneres. Sí, d'aquest estic completament d'acord. I bé, amb un equip recent ascendit a l'última temporada, ha acabat salvant-los amb molta distància i inclús podent lluitar per coses boniques, no? Sí. I pitjor entrenador, aquí havia de posar, si no, que era Ramis. Tocant. Sí. Llavors jo posaria un sòlid 8,5. Sí, no. A veure, Ramis jo el faria un poc el símil a primera amb Diego Alonso. Vull dir, eren claro candidato des del primer moment, jo crec. Llavors sí, però jo fins i tot posaria un 9. Perquè jo crec que la de Puado és el que diem. Sí, a mitges. Si mira la temporada, deixa una mica fred, crec que el playoff no ha sigut el millor. Per tant, bueno, te la mig compro. Però bé, jo crec que un 9 està superbé. I estan encertades les prediccions, però és el que diem, aquí se nota que mira cada uno. Sí, totalment. Ara passarem, a les més patinades. Bueno, aquí es veu que Europa no l'ha mirat ningú. Champions i Europa League no l'han mirat. Primera i segona, però competicions europees no. Totalment. Competicions europees jo tant de bo no les hagués mirat, perquè a més ha estalviat molt patiment. La veritat, perquè vaig... Quin mal em fa dir això, jo vaig ficar com a campió de la Champions al Barça. Va ser aposta personal. Va ser... Sí, però és que no era tan loco, però... Si Araujo no hagués fet la falta... un central. Claro. Jo crec que... Bueno, és igual. És igual, jo crec que si no hagués passat allò, potser hagués encertat la predicció, però al final pues, no s'han dado les coses. Records de Vietnam, Sí. Champions fica el Barça i resulta que l'ha guanyat el Madrid, és a dir, m'ha sortit tot al revés. Per tant, no m'extendré a parlar més de Champions, si us sembla. I d'Europa League fica el Milan, que bé, era un dels equips que baixava de Champions, va quedar tercer de grup, al final va caure a quarts de final contra la Roma i l'ha guanyat l'Atalanta. Que tampoc s'hagués dit l'Atalanta. No, que va. No, si això no ho haguéssim dit. L'Atalanta, vamos. Atalanta que a sobre va eliminar el Liverpool, per exemple, va guanyar la final contra el Bayer Leverkusen, vull dir, aquesta no la podíem veure venir, però sí que és veritat que el Milan va caure a quarts, per tant no va estar ni a prop de guanyar l'Europa League, per tant, error. Bueno. Aquí Europa un 0. Un 0 com una casa. Un Cerapio. Sí, Cerapio. Jo sí que és veritat que Europa tampoc... Vaig fer una aposta personal per un equip de la Champions que va ser l'Arsenal i sí que és veritat que va ser massa esperança en l'equip d'Arteta, perquè... Portem 3 equips mencionats i els 3 van caure a quarts de final. Sí. Vemos un patró aquí de que equip que diem que guanyarà la Champions cau a quarts. També és veritat que ho vam parlar en el seu moment i tu i jo vam coincidir en el fet que guanyaria el Bayern la Champions. O sigui que vam dir que era aposta personal però que guanyaria el Bayern. Pues no. Tampoc. No. Si no hi ha per on agafar-ho. No ens esforçarem gaire perquè no hi ha. Sí que és veritat que l'Europa League vaig posar el Bayer Leverkusen, que ha sigut subcampió i ha perdut contra l'Atalanta. No, aquesta està bé, almenys has endevinat un finalista, vull dir, està força bé. Jo, tu, per tant, a veure, l'Arsenal és patinada gordíssima, no anem a mentir, i la del Bayern està força bé. Per tant, jo... Un 5. Un 5, sí. Gràcies. Un 5. Soc jo la revisió a l'examen. Sí. Un 5, gràcies. I les meves no esto. L'any que ve, si eso, diré que guanya el Madrid, a veure si cau també a quarts de final. O almenys encerto, una de dos. O em surt bé perquè perd el Madrid, o encerto la predicció i per tant també, bueno, no estaré content, però... És win-win, sí. Claro, ja tinc tiro fijo d'aquí l'any que ve. I ara passem a repassar els 11 ideals de la primera volta de la Lliga i sorpresa estarà la vida per l'hora que és. La Transfer Market es passarà pel següent dia. Que jo crec que és el que diem tots els programes, però igual l'últim programa de la temporada el dediquem a jugar tot el que hem dit que jugaríem en algun punt de la temporada i no ho hem fet. Que tenim tindríem per 3 programes. Jo crec que sí, que tenim com 6 jocs mínim al calaix que no hem fet. Però bé, anem a repassar l'11 a la primera volta i jo com a porter vaig ficar Álvaro Vallès de les Palmes, perquè en el seu moment doncs, era el millor porter de la competició i també estava en sintonia amb el Les Palmes, que com hem dit va fer una molt bona primera volta. Després la segona meitat no ha sigut tan bona, ha encaixat 44 gols en 37 partits, l'han expulsat perquè va decidir volar-hi la cama a Rafinha, per exemple, vull dir, no ha acabat gaire la temporada amb Álvaro Vallès, però tot i així crec que s'ha fet un nom al futbol espanyol, però no el ficaria a un 11 de la temporada, no. ni molt menys. Jo també he coincidit amb Álvaro Vallès, Sí. Si vols anem alternant, vale, perquè així veiem Digues tu el teu porter. La diferència. El meu porter també ha sigut Álvaro Vallès. Sí que és veritat que la primera volta va ser espectacular i tothom esperava que anés en sintonia amb la segona, però és el que has dit tu. Arrel del partit
on li va volar la cama a Rafinha, es va desinflar ja cap a baix. 37 partits, 44 gols encaixats, una vermella per entrar-li al genoll a un jugador... Al mig del camp. Claro, no acaba molt bé la temporada del Vallès. Jo el meu central, és que no puc defensar l'11 que vaig fer perquè, a veure, en el seu moment sí que potser el podíem comprar. Jo vaig ficar a Starfelt, del Celta. Home, la primera volta va ser força bé, bona, però sí. no, al final no entraria a l'11 de la Lliga, jo crec. De Starfield em va agradar, crec que ho vam destacar en el seu moment, la seva història, que va vindre al Celta per amor, que va anar a Vigo per amor, però igualment no... Em sap molt greu, és un romàntic, però no el ficaria a l'11 de la Lliga, ni molt menys. Llavors, dic la meva línia sencera de centrals i us la teva, si vols. Vaig ficar Aitor Paredes, que aquest potser te'l compraria per ficar-lo a l'11 de la Lliga, perquè crec que junt amb Vivian han fet molt bona parella. Després he ficat a Legend. Aquí ha sigut una mica més... Que clar, el Rayo ha acabat salvant-se a l'últim moment gairebé. Legend jo crec que és el més potable que hi ha al Rayo, però igualment no el ficaríem a l'11 de la temporada. I jo amb això acabava la meva línia de defensa, perquè jo tenia 3 centrals. Jo sí que és veritat que la meva defensa està composta per 4, amb 2 laterals. El primer lateral era Jan Couto, que l'hem mencionat, i aquest perfecte, o sigui, la primera volta bona i la segona també. Rüdiger, de la mateixa manera, espectacular, primera volta i tornada també. Els que sí que ha sigut més patinada, potser a la segona volta han sigut Petzela i Gallà, que són els 2 següents. Clar, Gallà el problema que ha tingut és que s'ha lesionat tota la temporada. Sí, llavors, clar, però bueno, el València ha quedat 9è... No te la compro, no te la compro. No te la compro perquè Gallà, pobre, està lesionat tota la temporada, però bé. Peça clau del València quan està bé, però que el cas és que aquesta temporada no ho ha estat gaire. Soc Mau intentant vendre... Mau intentant vendre a qualsevol jugador espanyol, Si vols passem al mig del camp. Sí. Si vols digues tu primer la teva. Fa una mica de... És que el primer nom ja és... És drama. És drama. Frenkie de Jong. Coincidim en aquest, Clar, la segona volta... No sé si dir alguna cosa, passar ja al següent, perquè la temporada de Frenkie de Jong ha sigut un desastre absolut, a part d'estar lesionat gran part de la temporada, quan ha jugat tampoc ha estat gaire fi ni molt menys, no ha tingut gaire continuïtat, llavors tot en conjunt també el que cobra el tio, tot en conjunt no... No suma, no... No suma. Exacte. No suma. Després els altres dos, al mig del camp, jo crec que sí... que són i que podrien estar a l'11 de la temporada. Ha fet un sorprèn que no ha lesionat a l'Eurocopa, bueno, que està lesionat, però ja abans crec que no estava ni a la prellista, que és Isco Alarcón, molt bona temporada amb el Betis, per tant jo crec que pot entrar a l'11 de la temporada, i després Bellingham, que sens dubte està a l'11 de la temporada de la Lliga, i com jo tenia, bueno, MDs, anem a dir-ho així, també els dic ja, que són Kubo. Bueno, la segona volta ha sigut una mica... Molt discreta la segona volta, 7 gols i 4 assistències a Lliga, no són tampoc números d'escàndalo, i després he ficat a Savinho, del Girona, que aquest jo crec que sí que entra. Sí. Llavors passem al teu mig del camp. Sí que és veritat que Kubo en sintonia amb la Real ha baixat molt el rendiment. Sí, Kubo és el mateix que hem parlat de l'equip. La segona volta bastant més fluixeta. Doncs ha passat el mateix que amb Zubimendi, que és el meu segon altre pivot, que ha baixat el nivell com... És el que dèiem, tot el conjunt de la Real ha sigut en decadència. En descens, sí. L'altre migcampista més avançat vaig posar Griezmann, que bé, Griezmann temporada discreta, no el podríem posar tampoc en un... És bona temporada, però per ser ell és discretet. Sí, i com a extrems vaig posar Nico Williams, que bé, aquí atribueixo totes les flors. I tant. I Brian Zaragoza, que tampoc s'ha pogut dir... Home, aquest home, diguéssim que no acaba la temporada. Clar. Llavors no es pot dir res. Però bé, com a jugador de primera volta, sí. Sí. I com a davanter, crec que els dos coincidim, Borja Mayoral. Que bé, jo crec que es pot comprar, és el Zarra de la Lliga, amb 15 gols, Zarra que és el màxim golejador espanyol, llavors, bé, bona temporada, és veritat que al final ha estat lesionat força temps i ha perdut una mica el protagonisme, evidentment, però jo crec que, a veure, potser, clar, tens nom com Sorloth, tens a Dovic com a davanter, fins i tot Lewandowski, però no és mala tirada, Clar, a part, nosaltres jugàvem amb una desavantatge que era posar un jugador de cada equip, que no sé si te'n recordes, llavors... Clar, estàvem més limitats, si no hagués sigut per una altra banda. Sí, és veritat, sí. Llavors, està més que justificat. Ens atribuïm, està bé.
Doncs res, amb això jo crec que ja hem arribat al final del programa, just, hem clavat l'hora. Bueno, el que us he dit abans, el jugador de Transfer Market, si eso la setmana que viene, ¿vale? Perquè com cada setmana ens hem quedat sense temps, però jo crec que, ara seriosament, no ho diem de broma, jo crec que l'últim programa de la temporada hauria de ser jugant, només, perquè vull dir, hi ha jocs que, clar, com arribem al setembre sense haver-los jugat, ja se nos passa. Vull dir, perquè els valors de Transfer Market, clar, ho van fer fa un mes i mig, i s'ha de dir que els valors de Transfer Market ja han canviat. O sigui, jo els he hagut de modificar per tornar-los a fer. Llavors, si arribem al setembre... Hauran baixat 10 milions, potser, sí. Que ho hem de fer ja. Llavors, a veure si un programa d'aquests ens dediquem íntegrament a jugar. Però per avui ja hem arribat al final. Moltes gràcies a tots per escoltar-nos, per veure'ns a Twitch. I ens tornem a veure la setmana que ve a la mateixa hora, amb el Reca, a qui acomiado. Bona tarda, Reca. Un plaer. O sigui que ens tornem a veure aquí la setmana que ve.